La veritat que estic un poc assustada com a batlessa, perquè nosaltres pensàvem que era aquesta fase 1 i fins a darrera hora d'ahir se pot dir que no sabien si seria així, si no seria no, i que faran aquestes famílies que tenen una segona vivenda, la zona costanera, pues, serà anar-se'n cap allà. Jo demanaria que aquestes famílies, que de fet s'està permès, pues, que actuïn en responsabilitat i guardant les mesures de seguretat. Reforçarem amb més policia local, més guàrdia civil, el manco si veiem que la cosa se desborda, si curen d'estar un poc més damunt, perquè mos trobarem que si com si fos estiu de ple.